Vanessa García és una salonina que fa 28 anys que practica el judo. Tot i tenir un palmarès brillant com a judoka, l'any passat va iniciar-se amb el jiu-jitsu brasiler, un esport molt semblant al judo. A finals de gener va debutar al Campionat Europeu de Jiu-jitsu Brasiler 2014, celebrat a Lisboa. Va aconseguir la medalla de bronze compartint la posició al podi amb la britànica Emma Kemp. Vas tenir molt bones sensacions. Vull dir, potser encara em queda entrenar diferents accions, situacions, perquè evidentment ara em porto els meus apunts i dic, ostres, tinc que millorar aquí i allà, però vaig tenir molt bones sensacions. I en semifinals va ser molt ajustat, vull dir, cap de les dues teníem cap puntuació i ella va guanyar per un avantatge que l'àrbitre va considerar que era avantatge. Vull dir, d'alguna manera va decidir que crec que si ens tornem a trobar probablement la pugui guanyar, perquè em veig amb opcions. El jiu-jitsu brasiler és un tipus de lluita que comença dempeus, però sobretot es desenvolupa al terra. Es completa amb un seguit de tècniques d'estrangulació, de luxació i de submissió per combatre l'adversari i està orientat a la defensa personal. Es diferencia amb el judo principalment perquè la normativa del judo no és tan permissible amb la lluita al terra. Estic aquí, agafo la solapa, llavors em llanço aquí, bloquejant la cadera. Agafo les dues mànigues, obro i em quedo en aquesta posició controlant els seus bíceps. D'acord? Des d'aquí puc passar la cadera per apujar-me i pujo ben amunt, apujat només amb la part dels ombros. I haig de tenir dos pams, la cadera ben bé cap amunt. Creuo el braç i tanco el candau amb els peus mirant cap amunt. Un cop estic creuat, vinc aquí darrere i començo a creuar. Tots dos esports deriven del jiu-jitsu tradicional i es complementen molt bé. Jo crec que els dos han d'estar junts. És a dir, una cosa que vaig veure en el campionat, el fet de dominar la lluita dempeus, la gent té por. Vull dir, no vol lluitar amb tu de peu i ja es situa en una posició de defensiva i això em afavoreix. I al terra veig que em queda molt per aprendre, però crec que són disciplines que a la llarga un bon lluitador de jiu-jitsu brasiler, quan té cert nivell, necessita aprendre dempeus. A més, perquè és molt divertit lluitar de peu també. Vull dir, es complementa perfectament. Igual que García, Abel Rocha és entrenador del club de judo del Baix Montseny, ell en la disciplina de jiu-jitsu brasiler. Rocha va participar també a l'Europeu, quedant eliminat a la primera ronda. Abans, però, ja havia participat en aquest campionat, aconseguint un or el 2010 i un bronze dos anys més tard. El 2013 va quedar en tercer lloc al Mundial de Màster, al Campionat Internacional de Jiu-jitsu Brasiler a Los Angeles.